La ruta el que pretén és donar un context històric per reflexionar sobre quin tipus de memòria colonial o memòria de l'esclavatge hem de tenir a la ciutat. Tots dos, a part de ser consogres, van ser comerciants a les Índies, a les colònies espanyoles, a les Antilles, van retornar, es van instal·lar a Barcelona i van invertir la seva fortuna en el desenvolupament de la ciutat. Aquestes memòries són incòmodes pels estats i pels poders, que són ells qui les han exercit, perquè, òbviament, són doblement incòmodes, primera perquè no interessen i segona doncs perquè implicaven repressió, implicaven diguéssim, agressions als drets humans, implicaven discriminació de gènere. Entre els segles XVII i XVIII es calcula que es van transportar uns 10 milions d'esclaus cap a Amèrica. Un 15% d'aquests, gairebé 1,5 milió, van morir durant el transport. Les condicions eren nefastes. Llavors, com a mínim, posar això sobre la taula i discutir permanentment aquests monuments, aquests espais, doncs des d'un punt de vista professional, però també des d'un punt de vista de la participació de la ciutat i la ciutadania que opinin sobre quina és la seva relació pròpia, no?, amb aquest passat i fins i tot amb aquests personatges.